Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El nou projecte pilot de comptadors d'aigua intel·ligents de Móra la Nova permet detectar fuites i avaries amb immediatesa i fins i tot alertar d'una situació d'emergència quan hi ha períodes inusuals d'interrupció de la despesa de l'aigua en domicilis on la gent viu sola. Carmen Saloni és una de les veïnes que s'ha beneficiat d'aquesta iniciativa. Me beneficiaré perquè jo estic sola, i llavors, si hi ha un escape, doncs me poden avisar, o si al revés, si jo no gasto aigua durant molt temps, també et trobaran raro, m'avisarien. Bueno, un estil així, la cosa. L'Ajuntament de Móra la Nova i Aigües de Catalunya han explicat els múltiples beneficis d'aquest projecte. Primer, mediambiental, per intentar controlar a través de la tecnologia 5G l'estalvi d'aigua, perquè no es perdi aigua, però de forma immediata, la immediatesa amb una fuita és molt important. Després, la vessant econòmica, perquè una fuita d'aigua, si passa per un comptador, té un cost per l'usuari, això també és molt important. Què podem permetre? Que el ciutadà sap que el moment que marxa del seu habitatge, això evidentment no ho farà cada dia, però el moment que se'n va, per exemple, de vacances, ell mateix en l'aplicació es pot automatitzar el fet de dir avisa'm en el moment que hi hagi una fuita, perquè en el moment que hi hagi una fuita, un consum d'aigua, perquè en el moment que hi hagi un consum d'aigua, jo sé que al meu habitatge passa alguna cosa. El Mobile World Capital i la Generalitat estudien també la possibilitat d'estendre els comptadors a tot el municipi i també en els regadius agrícoles.